Tot i que creix la capacitat d'estalvi en termes generals, 3 de cada 4 famílies nombroses no arriba a final de mes. La pobresa augmenta en aquestes llars. De fet, Catalunya és la comunitat que té el percentatge més elevat de famílies que no pot pagar les seves factures durant més de 6 mesos. En parlem amb Raül Sánchez, director de l'Associació Catalana de Famílies Nombroses. Raül, gràcies per acceptar la invitació d'Impuls i moltíssimes gràcies també per parlar-ne d'aquesta qüestió que afecta moltíssimes famílies. Quina capacitat d'estalvi tenen les famílies amb més de 2 fills davant aquesta situació de precarietat? Home, realment la capacitat d'estalvi és pràcticament nul·la. Pensem que la majoria de famílies nombroses tenen uns ingressos que són inferiors a 2.500 euros tota la família, bruts, i això realment no dona avui dia per una família mínim de 5 membres, ja no parlo dels que tenen més, doncs per poder arribar, per pagar l'habitatge, per pagar el dinar, per pagar tot, tenint en compte que a més una família nombrosa també paga més impostos indirectes, perquè a més dels impostos directes que ja paguem, l'IRPF, etc., doncs també tot l'IVA dels productes i del que consumeixen els nens que no ingressen res, doncs també és una despesa. Per tant, la precarietat va creixent a mesura que els preus augmenten, els salaris no augmenten, i per tant els que tenen més gent dependent a càrrec, com són les famílies nombroses amb els menors, doncs realment arriben cada cop més, en més nombre, a estar en situació de pobresa o en risc d'exclusió social. A Catalunya hi ha 154.000 famílies amb títol de famílies nombroses. Raül, a què es deu la situació de precarietat econòmica que viu aquest col·lectiu? Home, jo diria primer a un històric oblit de les polítiques familiars, de desenvolupar polítiques familiars al nostre país. A tota Europa ja fa temps que la decliu demogràfica, doncs la davallada demogràfica que hi ha, que és molt important des de fa 40 anys, ha fet canviar tota la societat, també la manera en què vivim, i això ha fet que sigui molt més difícil ja no només poder tenir fills, sinó també poder treure'ls endavant. I s'han desenvolupat el que se'n diu polítiques familiars. Hi ha molts països d'Europa que tenen ministres de família, a més de ministre d'Afers Socials. Aquí, al nostre país, doncs encara això és un somni. O sigui, parlar de família sol ser un tema molt de debat ideològic, realment, on un per l'altre, al final, ningú fa absolutament res i les famílies estan absolutament molt desateses en els pressupostos públics. O sigui, no hi ha polítiques adreçades realment a compensar la pèrdua de capacitat adquisitiva que té un quan comença a tenir fills i sobretot, tot això no es veu com un valor, com un bé per a la societat que farà mantenir el nostre sistema de benestar, sinó que avui dia tenir un fill és un problema. És un problema i la gent el que no vol són problemes i, per tant, ja no només hi ha hagut aquesta davallada al nombre de fills, ara estem a 1,1 fills per dona, del 2,1 que necessitem per mantenir el sistema, sinó que a més ja les generacions joves de 30 anys doncs ja ni tan sols es plantegen el fet de tenir fills. Ja es veu que el que s'ha de fer, jo diria, és pràcticament gairebé una revolució. O sigui, no només donar diners, no només facilitar mesures de conciliació, que són les dues coses, les dues causes pel que la gent diu que no té fills, sinó també canviar tota una cultura per considerar els fills no com un problema, sinó realment com un valor social i donar-li el reconeixement que mereixen. I sobretot els que tenen més fills, com són les famílies nombroses, que són els que realment estan aportant el capital humà per garantir el futur del país. Una darrera qüestió, et demano brevetat, si us plau, en la resposta. Com es pot ajudar les famílies nombroses a recuperar el seu estat del benestar? Doncs amb un canvi realment de polítiques on la família es posi al centre, es posi la perspectiva de família, igual que hem fet amb la perspectiva de gènere, amb la dona, doncs ara potser toca ficar la perspectiva de família per no penalitzar en realitat el fet de tenir fills. Aquesta seria la primera raó, no penalitzar-los, i la segona seria per fer polítiques de suport que compensi la despesa d'aquests fills amb els costs solidaris, diríem, amb una aportació solidària a la resta de la societat. Molts experts diuen que sobretot això s'arregla amb una prestació universal per fill a càrrec. S'està parlant de donar 200 euros per cada fill mensuals, universal. Això és el que es fa a la resta d'Europa i és realment, allà on es fa això, realment funciona i les famílies surten d'aquesta situació realment de pobresa o d'exclusió social a la que estan abocades. Raül Sánchez, director de l'Associació Catalana de Famílies Nombroses, gràcies per acceptar la invitació d'Impuls. Fins aviat. Moltes gràcies a vosaltres.